Reus ja té experiència en organitzar competicions mundials de futbol sala. La capital del Baix Camp va acollir l'any 2008 el primer campionat del món absolut femení i Catalunya es va proclamar la guanyadora. La Federació Catalana va quedar tan contenta amb la ciutat que ha volgut repetir. Del 28 d'octubre al 3 de novembre d'enguany, el pavelló olímpic serà escenari del Mundial Sub-13 masculí, un esdeveniment que aplegarà les 12 millors seleccions dels 5 continents: Argentina, Brasil, Colòmbia, Paraguai, Itàlia, Anglaterra, França, Suïssa, Sud-àfrica, Índia, Austràlia i l'anfitriona, Catalunya. Ens satisfà especialment que aquest esdeveniment es porti a terme a Reus, perquè és la primera vegada que Catalunya organitza aquest Mundial. Ho farà a la nostra ciutat. Amb la Federació Catalana de Futbol Sala ja havíem tingut altres relacions d'altres campionats al seu moment, però en aquest cas i en aquesta categoria és la primera vegada que s'organitza. I amb això dir-los que, com a ciutat de Reus, sempre estem capdavanters en l'àmbit esportiu, com a capital esportiva que som. La selecció catalana serà una de les tres caps de sèrie en el sorteig que es farà el dia 9 de setembre a la seu de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. En aquesta mateixa jornada es coneixerà el calendari i els horaris de les competicions. Està previst que el dia 3 de novembre se celebri la final i que el 28 d'octubre sigui la cerimònia inaugural, que comptarà amb la participació d'algunes entitats culturals reusenques. M'agradaria poder comptar amb les entitats culturals aquí de Reus, tant sigui els Ganxells de Reus o sigui els geganters o el que sigui, perquè també volem donar una imatge de la cultura catalana arreu del món. Per tant, jo agrairia i ens ficaríem en contacte, perquè també és una il·lusió nostra donar aquesta imatge cultural de Catalunya. Vives ha animat a les escoles a assistir a l'esdeveniment, assegurant que solament amb la base el futbol sala perdurarà per molts anys al territori.